Tinc un cotxe de combustió i no tinc cotxe elèctric. Ho sento molt, no tinc previst canviar-ho. Ja veurem el pròxim, se'm deixa el temps de comprar-ne un altre. Un 1,9% dels turismes del parc automobilístic del Principat són elèctrics, segons dades del Departament d'Estadística de l'any 2020. Andorra està molt ben posicionada amb l'entorn d'Europa. Estaríem fins i tot amb un top 5 de països i de nivell de penetració d'aquests vehicles. Creiem que és una manera a nivell familiar de contribuir a que no hi hagi més canvi climàtic. Per lo que se compra un cotxe elèctric, normalment per concienciació, hoy en dia per altra cosa, no? I quins avantatges i inconvenients presenta el vehicle elèctric? Si abans estava pagant 5 euros per cada 100 quilòmetres, amb un cotxe elèctric estaries pagant un euro, euro i mig, per fer els mateixos 100 quilòmetres. I a l'estalvi mig estaria en un 80%. Creo que falta autonomía. Cuando los coches estos pues tengan 1000 kilómetros de autonomía y repostar supongo que se hagan 10 minutos como lo otro, pues estará. Els cotxes elèctrics més econòmics, l'autonomia està més en les 200-250 quilòmetres. Bueno, para ciudad todo es muy bien. Y para media larga, pues los eléctricos puros, pues bueno, casi todos se pueden, van funcionando. És més pràctic el de gasoil o de gasolina, no? Posar benzina són 2 minuts, mentre que carregar un cotxe igual tarda 1 hora. Doncs crec que és un inconvenient. A nivell mediambiental, el que he dit, sí, està molt bé, però a nivell com a persona, doncs no ho veig molt còmode. No té cap emissió a l'ambient, no? El que sí que té una emissió és com s'ha produït l'energia elèctrica que ha carregat el teu vehicle. És mirar d'on ve aquesta energia, quines són d'origen amb emissió i llavors fer un càlcul per quilòmetre quan contamina. Si vaig amb un cotxe elèctric però després resulta que l'electricitat està feta amb mines de carbó, evidentment aquest cotxe ja no és verd. La producció d'un cotxe elèctric és tan polluent com un altre normal, em sembla. O sigui que, per el moment, em queda amb un cotxe a diesel o a gasolina, a benzina. El cotxe elèctric, quan se'l fabrica, les bateries fabriquen amb materials rars i s'emet molt més CO2 per la fabricació d'aquestes bateries que possiblement per la fabricació d'un cotxe de combustió. Contamina. La bateria contamina. La bateria i tot el que porta contamina. No sé què és pitjor, si les bateries o bé el carburant. Amb l'objectiu de fer front al canvi climàtic, el govern fomenta la mobilitat elèctrica a través del Pla Engega. Aquest programa, amb els seus 6 anys, ha otorgat uns ajuts per un valor total de 4.737.236. Aquest import representa el 90% del pressupostat durant aquests anys. Un pla d'ajudes per a llarg plaç i sense que estigui atensat a una limitació en pressupost, jo penso que ajudaria molt. Quan veiem la mà de calés destinats per incentivar una demanda artificial, perquè quan dones calés perquè algú compri quelcom, el que estàs fent és crear una demanda artificial. A la que treus els calés, la demanda baixa. Llavors, jo crec que hauríem de fer que la gent compri un vehicle elèctric perquè vol el vehicle elèctric, no perquè sigui més econòmic, sinó perquè el vol realment i potser fer entendre la gent perquè l'ha de voler.